Ei, què tal? Com estem nosaltres? Ja tornem a ser aquí, al Va com va. En el programa d'avui torna un col·laborador molt estimat per tots els espectadors perquè parlarem de tecnologia amb l'Ivan Utger. De seguida el saludem, aquesta també segona temporada del Va com va, i avui també teatre. Per una banda, repassarem l'agenda de teatres del proper mes amb la Ruth Anguita i també parlarem de les novetats de l'escola Buenafuentes Actors. Arrenquem amb tot això i molt més aquí, al Va com va. Ivan Utger, com estàs? Molt bé. Escolta'm una cosa, això de l'americana és novetat d'aquesta temporada? Jo crec que... Sí, no sé, m'agrada. Un puntet extra, no? Sí. Ho he copiat d'altres col·laboradors d'aquest programa, que dic, sí. Ostres, quin empac. Que no podem dir el nom, però ja s'està sentint. La gent ho sabrà, segurament. La gent ho sabrà. Ja sabeu que hi ha un col·laborador que hi ha una mica de rivalitat, eh? Un dia farem un enfrontament. No, és una rivalitat absolutament inventada, no és per meva. En tot cas, serà per seva. Duríssimes declaracions. A veure, Ivan, et tornem a tenir una temporada més per parlar de novetats tecnològiques, no només del territori, sinó també del món, perquè de Reus al món. Molt bé. I ara que teníem l'inici de curs aquí, que fa pocs dies, bueno, hi ha un meset que fa que han començat els estudiants, hem dit, parlarem de tecnologia i educació. Molt bé. Jo crec que encaixa, no? Sí, perfectament. O sigui, molt ben triat. Per parlar ara, sí que estem a octubre, el curs ja arrencat, el curs escolar normal, però crec que també és bon moment per poder, no sé, plantejar una reflexió a tots els que són els nostres espectadors i plantejar-nos a dir, ostres, potser m'he quedat una miqueta penjada i no he entrat dins d'un curs de formació reglada, no? Que són els estudis estàndards, no? Els que ofereixen des del Ministeri d'Educació. Doncs que sapigueu que també hi ha altres opcions per poder-vos formar, que és tot el que té a veure amb la formació no reglada. És a dir, no limitar-nos simplement en aquest període acadèmic que coneixem tots, no? que comença el setembre i acaba el juny, sinó que hi ha altres opcions per anar-nos formant, doncs, potser amb cursos que no són tan llargs, que no poden durar, doncs, com és un curs acadèmic de 9 mesos, però que ens permeten també millorar les nostres habilitats i així també facilitar la nostra incorporació al món laboral. I no només la gent que ja estigui treballant o ja s'hagi format, formar-se és important sempre, per tant, sempre. Ho podem anar fent al llarg de la nostra vida, encara que treballem, eh? Ja han deixat aquest missatge sobre l'educació. Però clar, què està passant? Que cada vegada és més fàcil formar-nos. Correcte. Perquè ha arribat l'internet. Ah, això mateix. Perquè dius, ostres, com és que l'Ivan, una secció de tecnologia, ens ve a parlar de formació? Clar. I hem sabut trobar el punt on encaixa aquesta part de formació, que és la formació online, és a dir, la formació a distància. Ja no és necessari haver-se desplaçat directament, doncs, a un centre educatiu o a una acadèmia per cursar allò que tu realment, doncs, vols enriquir personal o professionalment, no? I d'aquestes opcions en tens moltes, perquè parlàvem fins ara d'aquesta formació reglada, aquesta formació no reglada, doncs, tant per una com per l'altra, tenim exemples de coses que nosaltres tenim al nostre abast per estudiar en el moment que vulguem, perquè aquest és un dels principals avantatges que té la formació online, que no té un calendari establert per se. Exacte, no cal que vagis en un lloc físic i, per tant, tu et pots organitzar com vulguis. I tenim exemples, eh? Perquè hi ha molta oferta formativa en aquest sentit, s'han posat les piles tots plegats i, per tant, hi ha moltes opcions. Per exemple, una opció és Coursera? Coursera. Coursera és una de les plataformes potser més conegudes en el que és l'àmbit de la formació online. És una plataforma internacional, és una plataforma que està disponible arreu del món i et dona un gran avantatge, que és que et permet fer cursos en universitats, diguéssim, que són d'arreu del món. Per exemple, jo aquest estiu vaig fer un curs de la South Wales, és una universitat que hi ha a Austràlia, i el vaig fer des de casa meva. A vegades, doncs, amb pantaló curt i camiseta, o sigui, tal qual, no feia falta tenir allò, la corbateta i tot plegat, i a més en l'horari que jo volia. Clar, Coursera, la facilitat que et dona és que escull el tema que vulguis i a partir d'aquí tens un gran ventall de possibles opcions en les que formar-te i aprendre en allò que tu desitgis.
plataforma internacional, en aquest cas. Plataforma internacional, sí. Per si volem escollir doncs, una altra universitat, que tinguem ganes de fer una nova formació. La UOC, que segur que tots la coneixeu, perquè és la nostra, la de casa. Molt bé, la d'aquí. La d'aquí. Coursera és la d'allí, bueno, la de tot arreu. UOC és la nostra, la nostra plataforma, en aquest cas, també, d'educació online. Pensem doncs, que hi ha molta gent que vol continuar amb els seus estudis universitaris o que fins i tot inicia els seus estudis universitaris, de manera que té una certa limitació a vegades per combinar-ho amb temes personals o per combinar-ho amb temes professionals. I la UOC et dona aquesta facilitat de dir, ostres, estudia aquella carrera universitària que tu vols des de casa i al teu ritme, no? Una plataforma amb un gran ventall també de possibles titulacions. El que passa és que no volia que la gent es quedés únicament també amb les opcions de, ostres, sembla que siguin títols universitaris i màsters, allò que pots fer de manera online. No, també pots estudiar un cicle formatiu de grau superior online. I això tenim una iniciativa que és d'aquí, del nostre territori, que es diu SITFP, i a través d'aquesta plataforma doncs, pots accedir a treure't un cicle de grau superior en màrqueting i publicitat o en administració i finances, per posar dos exemples, també amb els mateixos avantatges que pots tenir a la UOC o en Coursera. Titulacions, a més, també oficials. És a dir, sempre hi ha una opció a internet que ens ajuda doncs, a fer aquella petita formació sobre com fer fotografies molt ben fetes, no? Que podria ser un curs estrella dels que té Coursera, com treure'ns una titulació universitària o potser començar per una titulació més d'àmbit, en aquest cas, de la formació professional. Gran ventall d'opcions. Aquí només es tracta d'escollir quina és la que més t'encaixa. N'hi ha per tots els gustos. Ara la gent pot pensar, clar, però llavors, com escoltaré la lliçó del professor? Ah, molt bé, molt bona aquesta pregunta. Sí, perquè, clar, la gent encara es pensa que la formació online era com era inicialment, no? Que simplement et donaven accés com a una web, i amb aquella web et posaven uns continguts i, au, espavila't. La veritat que això ha canviat molt. Complicat, sí. Ha canviat molt. Per què? Perquè s'han donat compte que una de les coses que demanen els alumnes que fan cursos online és que tinguin, d'alguna manera, una personalització d'aquesta experiència que tenen educativa. Llavors, des de videoclasses o fins i tot classes en streaming, que tu veus en directe el professor i pots participar-hi doncs, des de casa teva amb el teu portàtil i col·laborar amb d'altres alumnes, i també fomentar molt el que són activitats o projectes que puguis fer també en grup utilitzant tot el ventall d'eines que hi ha d'aplicacions a internet per col·laborar des de, el propi Word a través de la Google Suite o doncs, a través de fer reunions via Skype, etc. La veritat, això del campus, que ja és una cosa que ha arribat als instituts també, que els professors pengen allà el temari, no? Vull dir que això està arribant a l'educació en general, no? I segur que hi haurà un moment que els llibres desapareixeran, que això és una altra cosa que podem parlar, dels e-books aquests famosos i... Clar, aquí podríem allargar i parlar de tecnologia aplicada a l'educació en molts àmbits, no? Ens hem volgut centrar en aquest programa en el que es refereix a les plataformes educatives, no? Els campus virtuals, doncs com parlàvem ara de la Coursera, de UOC o de SITFP. Òbviament, si comencem a parlar de tecnologia aplicada a l'educació, quasi que des d'un punt de vista també, des d'una altra professió meva, no? com a professor, és quasi una obligació que els mateixos centres educatius hauran d'anar adaptant-se a aquesta intrusió de la tecnologia en la nostra vida quotidiana i a partir d'aquí introduir-la també a les nostres aules, que sembla que no estem agafant, no és que ho sembli, és que ho és, de fet, el ritme d'evolució. Anem una miqueta enrere. Pel que fa al món i la tecnologia com avança. Tot i així, aquests consells que us estem donant doncs són importants perquè tothom pugui estudiar des de casa. La veritat és que és molt pràctic, jo n'he fet, i és molt pràctic i pots parlar amb el professor molt ràpid, vull dir que no us preocupeu, i acabes aprenent molt, que de vegades algú pot pensar, ja, però vols dir que ho faré i... No? Ostres, tenen el dubte de, realment aprendré? La resposta és sí, tot depèn també de la teva voluntat per voler aprendre. Evidentment, però és que això també si vas a classes presencials. Òbviament, no hi ha diferència. Exacte. I també tenen una altra preocupació, que és com, ai, però si és online, com que val menys un títol que t'hagis tret a través d'una plataforma online que si ho fas presencialment. Això no és cert. No. Sempre que estem parlant de formació que sigui reglada, que sigui aprovada pel propi Ministeri d'Ensenyament, doncs llavors aquesta formació té igual validesa. Te l'hagis tret de manera online o te l'hagis tret de manera presencial. És el mateix títol. Exacte. I, per cert, hi ha exàmens, per exemple, la UOC fa exàmens presencials, vull dir que els exàmens no us en salveu, encara que sigui formació online, i de les pràctiques tampoc, també hi ha l'opció.
i en alguns llocs és obligatori fer les pràctiques. Sí, si algú s'imaginava, ostres, faré les pràctiques jo des de casa amb el pijama... No. Aquí no. Hauràs de sortir... I els exàmens no us en sabeu, tampoc. És així. Ivan, moltíssimes gràcies per venir una temporada més al Va com va, escolta'm. Gràcies a vosaltres. Seguirem parlant de... Sí, ens veiem el més que bé. Moltes gràcies. I nosaltres el que fem ara és parlar de teatre. Tenim aquí la Ruth Anguita, perquè clar, hem encetat un nou mes, hem de fer repàs de la cartellera teatral. Ruth, com estàs? Molt bé. Això és el canvi de temperatura. No sé què és, però... Sí, això és la tardor. Si tu sona una mica, perdoneu-me, intentaré que no. No et preocupis. Hem dit, a veure, nou mes. Sí. Sabeu que Reus és sempre un no parar. Sí, i a més, a l'octubre, ja l'últim repàs vam acabar a principis d'octubre. Exacte. El que ens queda d'octubre, la veritat és que hi ha coses molt interessants. O sigui que quan vulguis, comencem. No, comencem. Mireu, no? El primer que tenim és la Tendresa. Aquest cap de setmana, aquest cap de setmana, el dia 11 d'octubre, aquest divendres a les 9 del vespre, al Fortuny, la Tendresa. Veiem aquí amb aquesta imatge tan suggerent, no? que han fet la companyia. Segons diuen, és una comèdia de llenyataires i princeses, però anem a explicar. Està dirigida i escrita per Alfredo Sanzol, és una producció de Degoll Llegum i de TD Teatre, algú ha reconegut alguna actriu de TD Teatre, i bé, l'autor s'ha inspirat en tot l'univers de les comèdies de Shakespeare per dirigir aquesta comèdia romàntica. O sigui que, realment, aquest divendres, si voleu anar al teatre a desconnectar, a gaudir, a passar-vos-ho bé, aquesta és la vostra obra de teatre, perquè és una comèdia romàntica molt divertida. El tema és l'amor, no? I què ens planteja? La impossibilitat que tenim de protegir-nos del mal que ens porta el fet d'enamorar-nos. No? I que si volem estimar, ens hem d'arriscar a que potser haurem de patir. És una trama molt divertida, no sé si explicar alguna cosa o no, Marta, però és una mare i dues filles que intenten fugir dels homes i van, i resulta que van de peus a un lloc on hi ha un pare i dos fills que volen fugir de les dones. Ai, es troben. No us dic res més. No fem espòiler. Tothom al teatre divendres. Però fa molt bona pinta, ja et dic. La recomanem 100%. Sí, molt, molt. Seguim per la Casa de Nines, 20 anys després. Sí. Això encara queden dies, el 22 d'octubre, al Teatre Fortuny. El Fortuny. Mira, us ho explico. Aquest espectacle és un espectacle d'un autor nord-americà actual, és un dramaturg jove. El que passa que no sé pronunciar el seu nom, em disculpareu. Es diu Lucas Nat, que passa que escriu H-N-A-T, Nat. Ja ho entenem. No ho sé. És un jove dramaturg que és ara actualment un dels més representats a Broadway, amb un munt de premis a la seva esquena, malgrat la seva joventut. I bé, què ens planteja aquest autor? Realment el títol original no és Casa de Nines 20 anys després, sinó que és, ara en anglès, no sé si el tinc aquí, però seria Casa de Nines segona part. Aquest és el títol original. Què ens planteja? Ens posem en situació amb Casa de Nines d'Ibsen, el drama prefeminista que està ambientat a Noruega, on la Nora no accepta, no resigna el seu paper de dona, el que té assignada a la seva societat, i o sigui, realment ella és com una nina a la casa del seu home. Per això bé, és la metàfora aquesta de Casa de Nines. I acaba l'obra de teatre d'Ibsen, que la Nora marxa i deixa el seu home amb els seus dos fills. Doncs aquest espectacle d'aquest dramaturg nord-americà, que a més es va estrenar a Broadway fa 2 anys, vull dir que és molt recent, sí, que al cap de 2 anys ja la tenim aquí a Catalunya. Molt bé, és molt positiu això. Doncs que ens planteja que la Nora torna a casa seva per demanar-li el divorci al seu marit. Però han passat 20 anys i allà es troba el seu marit i els seus fills, i és el que ens planteja l'espectacle. Amb uns actorassos, eh? Sí, amb uns actorassos, com tenim direcció de Sílvia Munt, que no ho he dit, Emma Vilarassau, Ramon Madaula... Ja està, no cal dir res més. Tothom al teatre el 22 d'octubre. I seguim amb un espectacle, Samfaina de colors, el 26 d'octubre, al Teatre Fortuny, també. Sí. Aquí canviem ja, estem parlant d'un espectacle dirigit als més petits de la família, però no per això menys interessant. Jo, tots els que tingueu nens petits, us recomano que porteu. A més, és Samfaina de colors, una companyia de teatre per nens amb una llarga trajectòria, en saben molt. Aleshores, què ens planteja aquest espectacle? A partir d'un llibre de poemes del Miquel Martí Pol, que és per molts anys, fa una passejada pels 12 mesos de l'any amb cançons tradicionals catalanes, poemes de Martí Pol i històries.
d'acord, perquè resulta que es diu Els cistells de la caputxeta, que no sé si ho hem dit, perquè porta, la caputxeta porta 12 cistells i cada un representa un mes de l'any. Per això pels nens petits és molt bonic, és molt engraçat. Que bonic. Doncs escolta, si teniu, i si no teniu fills també no passa res, no cal que porteu els vostres, els nens, i podeu anar vosaltres també, perquè al final això, els espectacles infantils, no passa res, ets adult, i és molt bonic de veure, i s'aprenen moltes coses. Estan molt ben fets. Exacte. I a veure, una gossa en un descampat, aquesta vegada, al Teatre Bertrina. Sí, aquí canviem de to totalment. Jo, a veure, jo explico també, explico. És una obra dirigida pel Sergi Belbel, una coproducció de la Sala Beckett i el Grec 2018, o sigui que es va estrenar l'any passat, vaja. I és un tema molt dur, o sigui, aquí sí que vull fer... A veure, jo sé, estic dient, és un molt bon director, molts bons actors, però sí que aviso que el tema és dur, perquè planteja la història de superació d'una parella que haurà d'enfrontar-se al fet de perdre un fill abans de néixer. Això és clar, jo, això està bé d'avisar, perquè segons qui sí que no és un fet molt habitual avui en dia, però més habitual del que ens pensem. Que hi ha un dol invisible, que diuen. Moltes famílies que passen per aquesta tragèdia i és molt dur. És molt dur. I aleshores aquest espectacle ens planteja, no, aquesta superació, no, d'enfrontar-nos a les nostres pors, no, més íntimes, com seria aquesta. El teatre també és això, vull dir, hi ha una part del teatre que podem anar a riure, però jo sempre he sigut molt defensora, i ho vull dir, doncs que el teatre també ens serveix per reflexionar i per afrontar moltes de les pors que tenim. Sí, i a més l'espectacle està plantejat així, d'una manera positiva, o sigui, com una manera de superar aquest dol. Molt bé. Va, i acabem amb un espectacle que la Ruth coneix molt i molt bé. Sí, una mica. Que ja n'hem parlat, que els vam tenir aquí la temporada passada, però volíem dir-ho, home. Molt bé, doncs sí, està bé, està bé. Sí, perquè és una companyia de Reus i també, no?, hem de promocionar les companyies de Reus, jo agraeixo molt. És Mesura per Mesura, que és això, fa un any la vam estrenar al Bertrina, ja en vam parlar en el seu moment, i ara, doncs, això es pot tornar a fer a la Sala Santa Llúcia, que estem superencantats d'estar allà, i bé, recordar els temes. És una comèdia, no oblidem que és una comèdia, que critica els governants. I els temes principals són la repressió, l'abús de poder i l'arbitrarietat de la justícia. D'actualitat, doncs, podríem dir. D'actualitat total, sí. Sí, aquest va ser un dels moments, dels fets, o sigui, per què es va triar aquesta obra i no una altra en aquest moment que estem vivint. Perquè realment a l'obra es veu com els governants fan un ús arbitrari de la justícia, al seu favor sempre. I fins i tot a coses que ells també ho estan fent pitjor, potser. No us la perdeu, no us la perdeu, perquè val molt la pena. Per cert, enguany, el Teva, que celebra 40 anys. Bé, l'any que ve, el 2020, però ja hem començat. Ja estem escalfant motors. Ja l'altre dia amb el vermut, ja hem començat a escalfar motors. Per tant, ens seguirem parlant, tothom molt atents, a veure què passarà en els propers mesos. Ruth, moltíssimes gràcies. Un plaer. Una vegada més per venir al Va com va. Nosaltres marxem uns instants, però tornem de seguida. Seguim parlant de teatre. I per formar-nos en interpretació i arribar en aquests teatres, als escenaris d'aquests teatres que ara parlàvem, ens acompanya la Maite Buenafuente i el Fermí Fernández. Els dos són professors a l'Escola Buenafuente Actors. Benvinguts. Hola, com esteu? Hola, què tal? A veure, ara ho dèiem, per poder-nos formar i arribar als escenaris, no només als escenaris, sinó també a la televisió o al cinema. Ara descobrirem tots aquests cursos que podem fer a l'escola. Ho podem fer a casa nostra, que això sempre ho diem quan ve la Maite, però que és molt important reivindicar-ho, que no ens hem de traslladar per estudiar interpretació. I a més, amb qualsevol edat, tothom pot aprendre teatre. És així? És veritat, aquesta professió no té edat, oi? No, no. No té edat. Jo vaig començar molt petit. Sí, i mira l'edat que tens ja. I mira l'edat que tinc. Soc una miqueta més gran que petit i encara segueixo amb el mateix. No, no, ni per retirar-te. És l'avantatge que tenim. I això és una cosa que de vegades costa, que la gent entengui. Es pensen que arribats a certa edat, et diuen la típica frase: ai, jo ja on vaig, jo, no? Sí, sí. I no, són moltes coses. Sobretot per la franja alta. La franja alta els hi costa de dir, doncs això, no? Els hi costa on he d'anar jo ara ja. Quan en realitat no hi ha mai una edat concreta per poder-se posar a fer coses de teatre o el que sigui. I per la banda baixa, per la banda dels nois i de les noies que comencen jovenets, doncs està molt bé deixar anar la llavor allà, saber si els hi acabarà agradant i sobretot si s'hi acabaran dedicant. I això també és feina dels pares, de saber exactament
quines qualitats té el seu fill, saber si canta a casa, aquestes coses, no? I a vegades és una miqueta que els pares apretin una miqueta. Entre tots, a veure cap on encaminem el seu futur. A veure, novetats, perquè n'hi ha moltes d'aquest nou curs que ha començat. Sí, sí que en tenim, i moltes, veritat. A veure, els cursos de sempre, interpretació per totes les edats, com hem dit, a joves, adults, nens... Però aquest any, a més, tu ja coneixes el teatre musical, que ja el fem també, és la tercera edició, i hi ha moltes novetats aquest any, que ja explicarem més endavant. No podem dir res, no, eh? Podem sabem dir. El musical. Ja ens convidaràs no. més endavant i explicarem Perfecte. Coses. Però, a més, també tenim cursos, un curs, per exemple, que el Fermí també donarà, que te l'explicarà una mica, que està relacionat també amb la seva trajectòria professional, i en teníem moltes ganes, no?, de paròdia, imitació. Doblatge, fem doblatge, fem cursos intensius de càmera només també per a gent que ja té una mica de trajectòria, que puguem, saps, aprofundir amb això. Hi ha, com veus, moltes novetats. Ara ho deia la Maite, càmera, diferenciem perquè són llenguatges diferents, interpretació per càmera i per televisió, També hi ha confusions al respecte i crec que és important aclarir-ho, no? Sí, la gent quan veuen a l'escola no diuen vinga a fer teatre, no? Llavors una miqueta els diem, bueno, fem teatre, fem càmera, interpretació en tots els sentits perquè el llenguatge també canvia molt. Exacte, és Llavors, important. En totes les classes d'interpretació hi ha una part del curs que es dediquem a la càmera, però a part d'això fem cursos de càmera també. I ara el que em deies, a veure, Fermí, tots el coneixeu, per la seva llarga trajectòria, segur que us venen moltes imatges d'ell al cap, de moltes imitacions, que potser en podria fer alguna, no, és broma. A veure, explica'ns aquest curs que faràs de paròdia, imitació, què ensenyareu? Sí, a part del curs que faig dintre del... D'interpretació, no? D'interpretació que es farà, doncs, que va des de setembre fins a juny, aquest és el de cada any, i que partirem amb tres trimestres diferents, amb coses variades cada trimestre. Estem pensant una cosa que ja havíem fet fa temps, que és un curs de paròdia i imitació. Vam detectar que hi ha molta gent que troba pel carrer i et diu hòstia, a mi em surt molt bé aquest, no? O a mi em surt molt bé sí, aquest altre, no? Sí, sí que passa. I val la pena que aquesta gent que té com una miqueta, això que dèiem abans, no? La llavor de saber imitar, aprendre'ls a reconduir, perquè no se sap mai per on pot sonar la flauta. I t'explico per què. Quan jo era petit, i ara me'n vaig una miqueta enrere, quan jo era petit, jo em passava tot el dia fent sorolls a casa. Jo tenia 7 anys, imitava gent que veia per la tele, etc etc. La meva àvia, el que més em deia era això, fill meu, no et servirà mai per res. Àvia, m'ha servit per bastant. Saps? Vull dir que no se sap mai per on poden anar les coses. Aleshores, intentarem que tota aquesta gent que li agrada fer això, que molta gent trobes que, doncs això, no? Que una li diu a l'altra, ostres, és que imita molt bé, vaig dir, no? Intentarem que, si volen venir a l'escola, si volen participar amb nosaltres i venir a jugar amb nosaltres, doncs intentarem reconduir-los de manera que no només es dediquin amb aquell personatge que els hi surt bé, no, que només es dediquin a imitar a un imitador, sinó que ells també facin Explorin, les seves pròpies no? creacions, i que ells treballin sobre si mateixos i aprenguin a, ja que tenen aquesta facultat, a reconduir el que saben fer, ni més ni menys. De fet, ens agrada molt investigar. Totes les classes ho fem molt, Vull dir, investiguem, traiem coses de la gent que ni tan sols de vegades mateixes, sabien no? que ho sabien, no? I a vegades la gent ve i et diu és que em diuen, a casa em diuen que sóc molt graciós, no? Això també sí, clar, fas... Això també o quan fem un sopar amb els amics, jo, no sé... Bueno, ara veureu, fem proves, fem una prova, aconsellem, però realment sí que hi ha molta gent. I hem de dir que aquí a la província de Tarragona estem trobant molt de talent, de veritat. Estem molt contents, La veritat és que és important i va bé saber-ho perquè després és talent que acaba passant per aquí pel programa doncs perquè surten no d'aquí, acaben triomfant en aquest món tan difícil. I per què dic això? No? Perquè sempre sentim a parlar del mateix, ai, és que el teatre, no? Això que deia la teva àvia, ui, és que d'això, ui, impossible guanyar-te la vida, ui, són pobrets, deia la vida. Sí, sí, això a mi em va dir mon àvia el mateix, que em deia, no sé quina mania t'ha fotut el cap ara de ser artista, no? Sí, sí. Però, clar, si tens el cuc a dintre, el pitjor de tot és quan tu tens aquesta necessitat de fer això, de fer o una feina que t'agrada, i la hipoteques en prou de fer una altra cosa que t'anirà millor, que en teoria t'ha d'anar millor, no? Però jo crec que al cap del temps sempre et quedarà el cuc aquell de dir ostres, i si m'hi hagués dedicat, si ho hagués fet, si m'hagués llançat a fer aquestes coses, potser, clar, i mai ho pots saber. Per això nosaltres encoratgem a la gent de dir, escolta, a tu t'agrada fer això? Doncs no,
tranquil·litza, tira i juga-te-la dos anys, no? Sí, juga-te-la un temps, fins a saber si realment t'agrada el que estàs fent. Cada vegada hi ha més gent que fa això, que diu, mira tu, escolta'm, ja he estat prou de temps aturat, vull provar-ho, vull provar-ho. Cada vegada hi ha més gent i estem molt contents de ser-ne els responsables, també, clar, d'això, no? D'ajudar la gent a fer això. I com prepareu els alumnes per després, no? Un cop han fet la seva formació, que al final un actor està tota la vida formant-se, no? Perquè és aquesta professió que no pots parar mai, no? Però, clar, el després? Bé, els preparem perquè també nosaltres, com a actors i actrius en actiu, jo, per exemple, com a directora de càsting, també els ensenyo moltíssimes coses que han de saber per enfrontar-se. Després, al llarg del recorregut d'aquests anys, com deia el Fermí, acaben tenint també un material audiovisual o experiència teatral, que nosaltres som els primers i se n'ocupem d'ensenyar-ho també, no? Vull dir que els vegin, obrim... Una mica d'agència, no? Obrim aquesta... No som agència, jo sempre dic que no som agència, però sí, som una escola en la que som bastant referents i portem molts anys, tots els que estem aquí, en contacte amb la gent, amb els representants, amb bons directors, i tot això des de l'escola ara ja estem molt ben posicionats, podem dir que sí, i cada vegada hi ha més gent que comença a fer coses. Però els mentalitzem així, com et dic, vull dir, treballar, treballar, i si et sobra una miqueta d'estoneta, doncs treballar. Ben fet, ja ho pots ben dir. Doncs estarem ben atents, Maite, a veure totes aquestes novetats, a veure aquest musical, si arribarà, quin serà. T'ho vindrem a explicar coses. El sabeu ja quin serà? Sí, i tant que el sabem, però home... No. Això serà el juny, Marta. Això serà el juny. Juny, i d'aquí al juny poden passar moltes coses. Queda tot el curs per endavant. Sí, i en el cas d'imitacions, també seguirem atents, Fermí, perquè si algun dia, escolta'm, aquí podem fer imitacions tots plegats. Sí, que vinguin tots els alumnes que hagin passat pel curs. També ja estaria bé. Et podríem imitar tu, per exemple. M'agradaria molt que m'imitessin. Va, doncs quedem així, ens apuntem a l'agenda i ens veiem abans d'acabar la temporada. Molt bé, Marta, gràcies. Nosaltres ens acomiadem, ja veiem un programa amb molt de teatre, també tecnologia, però tornem demà, com sempre, a la mateixa hora, aquí, al Va com va.